Avui al Saler tenim una entrevista que ens fa una especial il·lusió, ja que avui entrevistarem a una persona que compleix perfectament la dinàmica del programa. L'entrevistat d'avui és Jordi Évole, sí, el que tots coneixeu pel vulgar sobrenom de Pollonero. Ara tots vosaltres us deveu estar preguntant per què compleix amb la dinàmica. Els que tenen la ment bruta hauran pensat, ja ho sé, doncs perquè aquests del Saler els agrada molt... Una brava que comença per F. Doncs aquests energúmens són uns mal pensats, o no sabeu ben bé de què va el programa. Doncs el que us deia, que compleix perfectament la dinàmica del programa perquè és un follonero, una persona que segons el diccionari de la Real Acadèmica Espanyola, en la seva 22ª edició diu que organiza follones o participa en ellos. Doncs això, que li agrada trencar les normes i fer coses diferents als altres. És a dir, un transgressor en època de crisi, o potser no. Acaba la breu presentació. Per a mi és un plaer presentar a dia d'avui l'entrevista més esperada per a tots aquells que a les 2:15 de la nit se senten al sofà com si anessin a veure una pel·lícula triple X i sintonitzen amb la Sexta per poder veure un petit home amb barba i ulleres que té ganes de tocar els picarols a persones que a vegades semblen importants. Bona nit, Jordi. Bona nit, què tal? Bé, hola Jordi, t'hem convidat al Saler avui per parlar del teu llibre i del programa en el qual es basa, els Salvados. Molt bé. A veure si pots descriure'ns amb una sola frase tot el contingut del llibre, perquè no ens l'haguem de llegir. Doncs és que no cal, sincerament. No cal llegir-se'l. És que també ara si m'he de posar a convèncer-vos de que us l'heu de llegir, ostres, tio, no sé, ha de ser una cosa com més voluntària, no? Si et ve de gust, doncs perfecte, i si no... Et faràs d'or, Per què? Amb aquest màrqueting, no? Amb aquest no? màrqueting et faràs d'or. Això m'ho podies haver dit abans de llegir-me'l. No, home, no sé, si tens ganes de saber una mica què hi ha darrere de Salvados, el llibre aquest t'ho pot explicar. Com tots sabem, durant aquests 2-3 anys has canviat el plató pels exteriors, sense renunciar al teu estil propi per fer la punyeta. Sí. En un principi et va costar fer el canvi, o el personatge ja el podies posar a qualsevol lloc, a qualsevol cosa davant que se'n sortia? Jo em sento molt més còmode amb exteriors que amb plató, me'n sento més còmode al carrer. La meva formació també va passar per aquí, jo havia sigut reporter de televisió, de l'ENG, que li diuen, aquest que va cobrir les notícies i que intenta treure temes i aquestes coses. I crec que el meu pas per plató va ser més anecdòtic en el seu moment que no pas el que estic fent ara. Em sento més còmode patejant carrer i voltant i intentant sorprendre'm amb el que em trobo. Perquè, home, còmode se t'ha vist, perquè també al costat de Zapatero, Rajoy, el Gaspar Llamazares, tot i que ara molta gent ja ni se'n recordi qui és, Montilla, el senyor Basagoiti, Bono o de l'Otegi, entre d'altres. De tots aquests polítics o personalitats del món espanyol, amb què diries, ostres, tu amb aquest? Doncs no em faria res passar-me un temps allà amb una illa deserta. En cap, amb una illa deserta, en cap. Amb una illa deserta quasi que preferiria estar amb la pilota Wilson de Tom Hanks. Home, fa bona companyia, una pilota? Una pilota entreté molt. Una pilota és, no sé, jo recordo que a vegades anàvem a buscar un company de classe quan acabava l'escola i li picàvem a casa, jo des de baix, al porter automàtic, i deia que està l'Enric, i la seva mare deia, no, ha d'estudiar, diu, pues tira la pilota. I dèiem, perquè el que ens interessava era la pilota, era un nen que tenia una pilota molt guapa, i ja està, la pilota treu de molts moments d'avorriment. Si no, mira el Maradona, el bé que se passava només amb una pilota. Fixa't. I corrent per la ratlla. Només és un dia. Al llibre expliques moltes de les mercedes que heu fet al programa. A nosaltres ens agrada molt fer rànquings. Si s'haguessis de fer un rànquing de les 3 millors infiltracions de Salvados, amb quines et quedaries? Del 3 a l'1 o de l'1 al 3? Del 3 a l'1, home. Del 3 a l'1, amb emoció, no? Va, fem timbals. Molt bé. Amb el número 3, una monja que va infiltrar-se a una missa de Rocco Varela i que Rocco Varela la va enxampar. Sí. Amb el número 2, la senyora de la loteria que va fer creure a mitja Espanya que se li havia rentat el 10è premiat a la rentadora. Van obrir informatius amb aquella senyora, Sí, senyor.
I amb el número 1, per ser el primer i per tenir-li un carinyo especial, el dia que vam agafar a Richie, el cubano que es va colar darrere dels mítings de Zapatero i de Rajoy. També dius del llibre que hi ha un capítol que és fals. Sí. Nosaltres hem fet un rànquing... I nosaltres n'hem salsat uns Ostres, quants. dic, ja sé que feu rànquings. No, tampoc ens passem. N'hem salsat uns quants, és a dir, hem posat una pestanya en el llibre, i ara et diré els noms i farem el fred i calent, si et sembla. Vinga, endavant. Jo et diré, i tu m'has de dir quin és més fred i quin és més calent. D'acord. El primer que hem seleccionat és... Estem agafant el llibre. Bajándole los plomos a Pizarro. Fred. Fred. El següent que hem agafat, Salvados por las fuerzas del orden. Fred. El día que una tuna nos traicionó. Fred. Un infiltrado en apuros. Fred. Collons, no en veiem ni un, Jo crec que tots diràs Fred, no? No, home, però és que no us esteu apropant. Història d'un secuestro. Ves? Veus ara aquí ja... Aquí crema. Ja comences a cremar-te. Ara ja comences a cremar-te. N'hem seleccionat un últim, Sí. també, que seria... Viajando en avión con Urgandarín. Fred, aquest és real. És real? És una de les coses que més m'ha mosquejat des de que estic fent televisió. O sigui, vam agafar un dia, tornava de Madrid, a part tornava sol, perquè no sé per què tornava sol, però tornava sol. I a la cua del pont aeri em trobo a un tio que era clavat a l'Urdangarín. I tota l'estona mirant-lo i remirant-lo i tal. I coincidia que nosaltres havíem fet una cosa amb la infanta Cristina a l'últim programa. I, bueno, ostres, allò que em sentia una mica com amb l'obligació de fer algun comentari amb aquell home. I sí, pugem a l'avió, a més ell anava amb classe business, anava a primera fila, que és normalment les fileres que reserven pels personatges oficials, diguéssim, les autoritats i això. Dic, és que tot quadra. És clavat, està a primera fila de business, jo entro a l'avió, me'n vaig cap a ell i directament, però sense preàmbuls, li dic, què tal, Iñaki? I ell amb accent com alemany, crec que era, jo no soy Iñaki. I jo no m'ho vaig creure. Bueno, li vaig seguir el rotllo i vaig dir, bueno, pues nada, perdona, Me'n vaig cap a la meva zona, fila 20, allà turista. Sí, al costat del motor, no? Truco als seus directors, sí, al costat de les ales. Allò que es veu també el paisatge i tot. Exacte, no veus res. Hi ha un seient de l'avió que sempre és el que agafo, que no es veu res. I truco al subdirector del programa i li dic, Ramon, crec que estic viatjant amb Iñaki Urdangarín. Però com que creus? No, perquè mira, l'he saludat i m'ha dit que no era ell. Com que no era ell? Però s'assembla, sí, s'assembla molt. I on està? Està allà a primera fila de business. Ves cap allà i saluda'l i digue-li alguna cosa. Dic, home, però si ja li he dit, torna-li a dir. I jo, que sóc un tio molt crèdul i que tot el que em diuen ho faig, sí, m'aixeco, li dic a l'hostessa, perdoni un moment, però és que em vaig a saludar un amic. Vaig a saludar un amic que va a primera fila. Dic, bueno, pues passa un moment. I me'n vaig cap allà. I quan estava a l'alçada de la filera 2, sense que ell li donés temps a veure'm, dic, a veure, així li agafa més per sorpresa, li toco per l'espatlla, Iñaki, i el tio es torna a girar, però ja amb cara d'emprenyat, com dient, tío, qué pesado eres. Y es Iñaki, ¿no? Que no, ya te he dicho que no soy Iñaki, me confunden mucho con él, però no soy Iñaki, i jo vaig pensar, dic, però s'està quedant amb mi segur, i encara tinc el dubte de que es quedés amb mi i que realment no li vingués gens de gust parlar amb mi i es va inventar aquest accent i aquesta manera de parlar i així pues, se'm va treure de sobre. També pot ser, home, que ets a la casa real. Però és real, sóc incapaç d'inventar-me una cosa tan surrealista. Déu-n'hi-do l'anècdota. Bueno, sabem, per lo que explica sempre, que ets molt aficionat a mirar el share, les audiències del programa. Tu creus que el programa està en la franja i el dia correcte? I si hagués començat en un altre moment, o en una altra hora, un altre dia, hagués funcionat igual? Jo sí, jo crec que està en el dia i en la franja correcta. Sobretot tenint en compte com té de plena la graella la Sexta, que tots els dies d'aquella hora té a l'Intermedio, que diguéssim que és el diari, el programa diari estrella de la cadena a la seva hora. La Sexta té 3 programes que són els pilars de la graella, que són el Sé lo que hicisteis, de l'Intermedio i Buenafuente. I les pel·lis de Chuck Norris.
I l'actriz la Chuck Norris, sí. I Crímenes Imperfectos. I després, ostres, ho veieu tot, eh? I megaestructures. Oh, mola molt, eh? Aquest és molt bo. Aquest mola molt, eh? I jo crec que nosaltres vam començar en aquesta franja, quasi per casualitat, quan vam fer els dos especials de la campanya, i hem continuat en aquella franja, i la veritat és que estem contents, ens va bé i no ens queixem. Ara, no tinc ni idea de si és la millor franja, si en una altra franja estaria millor, no tinc ni idea. I llavors Alberto no va triomfar en la franja aquesta, en una semblant. Bueno, jo crec que aquestes coses són molt difícils de calcular. Alberto anava una miqueta més tard que nosaltres. Alberto va coincidir l'arrencada del programa precisament amb l'estrena d'una de les temporades d'Aida. També va coincidir amb una època de televisió espanyola amb unes estrenes de pel·lis americanes terribles, en quant a competència em refereixo, i en quant a argument també, eren bastant terribles, però el cas és que el tema de les audiències és un tema on no tu tens l'última paraula. L'última paraula la tenen pues, la competència que tinguis aquell dia, la cura que tingui la cadena del teu programa, és a dir, que li posi més o menys publicitats.